Interrogants. Per què el Departament de Política Territorial i Obres Públiques s'inclina obertament pel traçat de les valls? Quins són els arguments d'ordre tècnic, ambiental i econòmic per descartar d'entrada les altres alternatives? El traçat de les valls ha creat molta preocupació, un fort malestar i un rebuig unànimes. Així ho manifesten les més de 700 firmes recollides, el posicionament dels ajuntaments de la zona, també de la plataforma pro desdoblament, basats tots ells en un seguit de sòlids arguments. Aquest traçat preveu una carretera que passa massa a prop de 3 nuclis urbans, però que deixa els enllaços lluny, tenint en compte que els 2 únics accessos previstos queden a 4 quilòmetres de Cercs i a 2 de la Rodonella. Tots els que coneixem el nostre entorn sabem que això és un disbarat. El valor natural i paisatgístic de la zona no té preu. Davant l'amenaça d'una autovia que podria anul·lar un futur digne per a Cercs, volem deixar clar que aquí hi viu gent que estima aquest tros de món i que el volem fer prosperar per viure-hi amb dignitat, nosaltres i les generacions que venen. Les valls són ja el nostre únic espai de contacte amb la natura i amb la nostra història, amb antics camins i masies seculars, amb la Via Vella i amb l'espai on algun dia veurà la reconstrucció a l'església romànica de la Baells. Una zona que no volem resignar-nos a perdre ja per sempre, tal com ja van perdre els nostres pobles i tota la vall del Llobregat sota les aigües, tal com van perdre també el bosc del Portet, sobre el fum de la Central, la vall i la font de la Garganta sota la Terrera i el Solell de la Guàrdia queixalat per les pedreres de carburs. Encara som a temps de salvaguardar aquests racons tan especials. Depèn de nosaltres mateixos i del valor que donem al nostre futur.